Llorenç. Dolors Llorenç, val. L'Oli et diuen, oi? Sí. Molt bé, en 10 minuts passes, no crec que trigui. Així és el plan. Joder, quina cua. Trini, quants queden? Oh, tothom vol fer aquest càsting. Has d'agafar tant, ets als 50. Hòstia, Oh. Què fem? no ho sé, deixa'm pensar. ¿Táctica perro muerto? Massa aparatosa, ¿El patachula? massa evident. El cameo siniestro. No ha funcionat mai. Falsa bomba? Falsa bomba. M'agrada, sí. Agafa el telèfon, ja saps el que has de fer. Ja trucarem, digui? Què? Una bomba? Aquí? Qui és? Menys de 2 minuts s'explotarà tot? Escolti! Oh, Què passa, Trini? una bomba! Diuen que hi ha una bomba a l'agència. Una bomba aquí. Hem d'avisar la gent. Aviam, un moment d'atenció, sisplau. No és res greu, però ens acaben de trucar per dir-nos que hi ha una bomba a l'agència. Bueno, que no cul del pànico, sisplau. Que corre l'aire, sisplau. Molt bé. Iago, hem de marxar. Encara hi ha algú al lavabo. Trini, tu marxa, ja hi vaig jo. No puc deixar-te sol. Tu ets una dona i pots procrear l'espècie. Ho he de fer. Ets el meu heroi. Què passa amb el telèfon? Molt bé, Tinya, genial. La trucada ha estat genial. Quina trucada? La de la bomba. Si no l'he fet, estava comunicant. I la bomba? Quina bomba? Collons, aquesta bomba! Merda! Marxem! Jo tinc que fer un càstig. Però si falten 50 segons? Talla el cable. Cable blau o cable vermell? Blau, vermell. 40 segons! Jo ara no ho tinc clar. Mira, tu vés fent. Jo tinc un càsting. Molta merda. Gràcies. 35 segons. Bé ràpid! Hola, em dic Iago. 15, Sóc el més indicat per aquest paper. 13, Tinc experiència, 12, talent. 10, I l'11? No hi ha ningú més ara de 10, fora. 9, No tenen més remei que donar-me Vuit. la feina. 7, Gràcies. 6, Ha estat un plaer. 5, 4, No els defraudaré. 3, Ara me'n vaig. 2, Els convido a fer el mateix. 1...